Doncs, moltes gràcies per la vostra compareixença, per totes les explicacions que ens heu aportat en aquesta comissió. I avui obrim una mica aquest bloc d'inclusió. I, clar, creiem que totes aquestes aportacions seran molt importants perquè vinculen a tot el que estem fent. Parlem el mateix llenguatge, el mateix idioma. O sigui, són dues compareixences que des de la Federació Catalana de Drogues, escolta, estem compartint tant les situacions de diagnòstic com els reptes que heu anat explicant tant l'un com l'altre. Al senyor Lavín jo li preguntaria que en la coordinadora de Lleida d'entitats, si teniu alguna entitat o quantes n'hi ha i quin nombre, entitats que treballin específicament amb les drogodependències. I després a la Glòria de Suport, la senyora Cerrato, doncs una mica també que ho has explicat, però d'aquella manera el canvi, aquestes expectatives que teníem de les tuteles a la Convenció, si això us ha comportat, evidentment, una nova manera de treballar, però sobretot per manca de recursos, seria la pregunta. Esperàvem tenir... Clar, la Convenció té un marc idoni de defensa més de drets, però això necessites també uns recursos adequats o com esteu amb això. I m'ha agradat molt el tema de les 5 P's, les compartim. Nosaltres també parlem de les 3 I, però de fet compartim model, però el nostre model d'atenció social, diem les 3 I, que és integral, integrador i integrat. I integral amb el sentit que les drogodependències són biopsicosocials i a vegades amb comorbiditat física, a vegades, no sempre, amb comorbiditat de salut mental, no sempre, i també, evidentment, amb una gran comorbiditat social de tot tipus, de gènere, de justícia, d'educació, etcètera. I integrat en totes les xarxes. La primera, la de drogodependències i altres addiccions sense substàncies. I després amb totes les altres, les de salut mental i, sobretot, integrador a la comunitat. Per tant, aquest model triple I que compartim i que crec que és molt important per tirar endavant. Penso que ens ajudarà moltíssim el poder tenir concretant aquests reptes que compartim, com us deia, i que ens ajudarà també a poder avançar amb aquest diagnòstic i amb aquesta necessitat de fer les coses de diferent manera. I que ens permet veure a totes els que estem aquí avui i en aquesta comissió molt millor el que estem dient de la transversalitat, de la necessitat d'aquesta transversalitat. Però clar, és que portem 40 anys treballant amb la transversalitat. No és que ara ho vulguem que es faci, no, és que ho estem treballant des de fa, en el tema de les drogodependències, des de fa 40 anys. I avui volia també fer esmena, que és el dia de la lluita contra la sida, i que vam començar també als 80, i si no haguéssim treballat ja des de llavors amb un model, amb aquesta transversalitat, doncs no sé què hagués passat. En aquell moment buscàvem metges internistes en aquest equip interdisciplinar, perquè els psiquiatres ens deien que no havien estudiat per tocar panxes, que està molt bé, vull dir que jo també ho entenia. Llavors, més endavant els internistes ja no, buscàvem uns altres. Vull dir, una mica tot això és una realitat que hem viscut, però sempre ho hem treballat des d'aquesta transversalitat. El que passa que ara veiem encara aquestes mancances i la necessitat de tots els serveis socials posar-ho en un altre lloc, perquè parlem també de necessitats bàsiques, que m'ha agradat molt, també l'alimentària també és molt important, la garantia alimentària, i per exemple el panorama que tenim a Barcelona es fan moltes coses amb la inclusió, molt ben fetes, però de l'any 2019 a l'any 2022 ha incrementat en més de 500 persones que dormen al carrer. No es vol, ningú vol. Al contrari, els indicadors deien, escolta, mirem allà si fem 500 menys. Doncs mira, 500 i pico de més. L'any 2019 dormien al carrer Barcelona 3.619 persones, el 2022 4.197. Quan parlem de laboral també, tot el tema dels drets laborals dels equips, si serveis socials, la seva cartera de serveis, equiparés els salaris dels operadors, totes les persones que estem treballant a Catalunya amb aquest tema de cartera de serveis socials, jo crec que serien uns quants milions que haurien de posar
I per tant, doncs, que escolta, que d'algun lloc surtin, perquè si no té un nom tot això, tenir treballadors professionals amb aquestes condicions que estem tinguent. I amb el tema de l'antropologia mèdica m'ha semblat també molt interessant tota la teva aportació, molt complexa també, però que ensenyes molt bé aquesta diversitat, i em quedo, per una banda, amb l'etiquetatge, amb aquest etiquetatge que imagina't, amb les drogues diuen encara alguns, enfermedad, això més ben castellà, crònica recidivante. Escolta, ja per tota la vida, vull dir, ja et pots morir. I un minutet que continuo i acabo amb això. També veiem la importància de treballar amb les universitats, no? I el tema de la recerca, que no l'havíem citat i tu l'has pogut posar sobre la taula, amb les universitats, perquè nosaltres, el tercer sector social, tenim, i les associacions, un banc de necessitats socials que si el lliguem amb vosaltres, que sou el banc dels estudiants doctorats que no saben què estudiar moltes vegades i de la gran competència que teniu en recerca, escolta, aquí podríem avançar molt. I jo crec també que amb aquest panorama, i amb això acabo, presidenta, hem de, donat que els recursos són els que són, claríssimament s'ha de potenciar molt més aquest tercer pilar, que és l'associacionisme, que és l'activisme, que és el tercer sector social. L'hem de potenciar perquè tota aquesta cohesió i aquest capital social poder treballar articuladament amb estratègies d'inclusió al màxim compartides, perquè, com dieu, és que és molt, molt complexa. I no sé si esteu treballant en aquesta línia també, senyor Martín, de fer partenariat cada dia més amb entitats socials, amb projectes també europeus, com deia la senyora Carrió. Gràcies.